Aquí están, aquí. Bueno.
Quines més paletades? Hòstia, fem crema. Quines paletades? No donem molta cosa aquí. Thank you.
obrir de la tornar un gesto de la llola. Només he pogut trobar una persona. Ara, pare. Mireu, no va a echar raro, eh. Pero que pito, ¿Mola? ¿Están guapos? Encara no. A veure què critiqueu. Allà està, sí. Allà... A la sala d'actes, sí. Per aquí. Què? Aquí, passa per aquí. Oh, tira, passa, cruza. Cruza i a l'esquerra. Adéu. Xurro la mà. Lo xurro la mà a les dos. Sí. Per tot arreu, sí. Ara posarem a internet, això. Ho posarem a internet. I los royalties estos... Passeu, passeu. Vinga. Us ho tireu al rato. Thank you.
A veure les cuineres. En Palme. Aquí va amb el plat, amb el plat. Venim a comprar. Mira, Borranyes i Rotllet, tot bo, tot bo el que tenim per vendre. Tot de categoria, casolà, ben fet. Què t'apareix? No em coneix ningú, que avui ens portem a 6 metres. Dos senyores que des de... Hola, hola. Què valen una moto? Depende. Quin retrato, eh? Quin retrato. Porta aquí fora, vine. Sortiu per aquí, no us amagueu. Estan condicions de màquina? Sí. Nosaltres. Sí. Està gelat l'oli, sí. Hauríem d'haver posat... Massa gelat. Però encara té més mèrit. No, però n'ha fet molt, eh?
L'any que ve vindrem més preparats. Tots ballen dolç. Mira quines boles, mira quines boles. Mira quines boles. Tots ballen tot l'estiu. Que es prepari, que es pique un poc. Mira com se'n queda, el morter clavat. El tocino va donar bon gust. Llavors el morter clavat al mig, aquí no hi ha res. Escolta'm un moment. Dona favor. Això no surt gravat aquí. Sóc l'únic que estic fent allioli. Fantàstic, sí. Allioli, que els altres fan allioli. Va mitja hora i no has fet res encara. Això sí, perquè estem morter no el dono. Josep Maria, l'any que ve m'he preparat psicològicament. Tu durant l'estiu? Dos dies antes aniré... Tu durant l'estiu practica. Encendré una foguerada, me tornaré els anys allí al foc, allí dalt. Me faig els paquets. A la vegada. Que agraem i... Tots quietos. Bueno, qui ha guanyat al final? Home, aquí no cal, és evident, no, qui ha guanyat. Aquí no cal petar res. La cata no cal, tampoc. Perquè ja es veu. Ja es veu. Ja es veu. Ja es veu. La de morter. El traste està lligat i dur. I el segon està igual. Els altres estan deslligats. O sigui, hi ha dos prèmits que vostè s'emportarà. Un prèmit que consistís en un viatge fin de setmana, este fin de setmana. Hasta l'olla, aquí atrás. Dona'm una quixela, perquè si no... Quines, qui falta més? Aquell senyor... En reforç una cosa. Moltes gràcies, com estic acostumbrada a viatjar. I me'n porto. Ja, però no tenen res. Pues jo que em sé, mira, va fotos. Vine, Joaquín, que em faràs companyia.